tècniques per estudiar. 1. Subratllar l'important. Has de destacar les parts més significatives del text utilitzant colors, un ressaltador, plumisols, etc. Abans de realitzar el subratllat, has de llegir i comprendre el text. 2. Fer esquemes. Fes esquemes per sintetitzar la informació. D'aquesta manera, visualment, t'ajudarà a entendre i comprendre més ràpidament l'estudi. 3. Realitza els teus propis apunts. Resumeix el més important amb les teves pròpies paraules per així recordar-ho. Tingues en compte que no has de deixar-te cap dada clau. 4. Mapes mentals. Resumeix i organitza les teves idees. Si ho fas bé, pots estalviar-te moltes hores d'estudi i assegurar-te treure una bona nota a l'examen. 5. Organitzar el temps d'estudi. Desenvolupa un calendari per tenir en compte els teus objectius i el temps que tens disponible. Pots programar-ho amb Google Calendar o posar-ho físicament en un lloc visible del teu escriptori. 6. Tècnica Pomodoro. Fracciona el temps d'estudi en intervals de 25 minuts amb un descans de 5 minuts entre cada interval. Després de 4 intervals, fes un descans més llarg. 7. Ensenyar a altres. Ensenya a una altra persona allò que has après. Això reforça els teus coneixements. 8. Grups d'estudi. Recolza't amb altres persones per comprendre el tema d'una manera més completa. És important que existeixi disciplina i organització entre els membres del grup.